la salut mental més enllà d'això, de la pandèmia? Bueno, jo crec que a l'escola, a l'institut, i per suposat en totes les carreres tipus psicologia, medicina, les persones haurien de tenir un autoconeixement sobre les nostres emocions, sobre la gestió de la nostra pròpia vida. I això és una assignatura que està pendent, no? No sembla que tothom està en un món de competència, de competir. L'important és que siguis el millor, que guanyis. I això aboca, evidentment, a sessions de frustració i de fracàs. Un moment o altre tots fracassem, un moment o altre tots ens equivoquem, un moment o altre ens sentim exclosos, ens sentim no estimats, ens sentim rebutjats, llavors o aprenem a gestionar aquest tipus d'emocions o serem uns amargats, no? Llavors jo crec que es dediquem molt poc a parlar de l'amor, a parlar de la comprensió, a parlar de la nostra acceptació, a treballar-nos personalment com persones per sobreviure en aquest món que es basa molt en la competitivitat, no? I que separa els bons dels dolents.